disfrutem d'aquest nou espai d'experimentació pública on el jovent podrà desenvolupar els seus projectes personals i, a part, podrà enriquir-se de nous coneixements i, sobretot, en clau d'innovació, on podran conèixer altra gent, on podran desenvolupar aquest projecte personal i fins i tot podrà aportar una nova visió cap a la ciutat. L'Espai Beta és el nou espai d'experimentació de Cowboy Lab i volem que aquest espai esdevingui una nova manera de relacionar-se amb la ciutadania i la ciutadania amb l'administració pública. I pretén ser un nou dispositiu social que ajudi a qüestionar-nos relacions, necessitats. Doncs volem que justament aquest espai beta, com diu el nom, sigui un espai de constant experimentació i testeig per millorar les relacions amb la nostra ciutadania. Residències és el primer projecte que passa per l'Espai Beta i està dirigit a joves de Sant Boi entre 18 i 35 anys, amb ment curiosa i amb ganes de trobar un lloc on compartir i desenvolupar els seus projectes. Avui hem pogut conèixer cadascuna de les persones residents. Segurament començaran a fluir coses entre elles, a crear coses conjuntament. I per part de Cowboy Lab, la nostra intenció és estar escoltant i estar ben atentes, observant aquestes noves necessitats de nous espais o nous possibles futurs serveis municipals que puguin arribar a necessitar, que és en si l'objectiu del propi espai. Crec que l'Espai Beta és una excusa molt bona per enganyar-nos els uns als altres per fer coses, i espero dels meus companys que m'enganyin per fer moltes coses i pretenc enganyar els meus companys per fer moltes coses. Em vaig apuntar per ser resident perquè al final a casa sempre tens com una barrera mental. Llavors per aquests aires nous, també per fer sinergies amb altres joves de Sant Boi i poder créixer junts. I sobretot una frase que m'agrada i és que el éxito se contagia i poder inspirar-me a tots i que ells s'inspirin de mi també. La veritat que és un espai molt xulo, estem molt a gust treballar aquí. Em va molt bé aquest espai per poder concentrar-me i poder tenir millor productivitat. Em cridava molt l'atenció el fet de tenir a Sant Boi un espai flexible on poder venir a treballar, però també on poder connectar amb joves que tenen diferents carreres professionals i acadèmiques a la meva. O sigui, poder connectar amb ells em sembla un tema molt de valor afegit.